Bona nit. Avui parlarem de Josep Antoni Duran i Lleida i de la seva obsessió per ressuscitar una via que és morta, la tercera via. A La Vanguardia del diumenge 27 d'abril, el director del diari, Màrius Carol, entrevistava i donava canxa perquè s'espleiés a Josep Antoni Duran i Lleida, portaveu de CiU al Congrés, perquè parlés de la famosa tercera via. Un camí per pactar l'encaix de Catalunya dins d'Espanya. Un camí que no es concreta en cap proposta. Un camí del qual no en sabem res, excepte que és una opció per aturar la via autodeterminatòria de Catalunya. Duran i Lleida no vol donar la tercera via per morta. És més, a l'entrevista el diari deia que està més viva que mai. Assegurava que polítics espanyols li havien dit, això sí, sota voce, que aquest era un camí que calia reemprendre. Les declaracions de Duran i Lleida a La Vanguardia han provocat un cert clima de crispació a les files convergents i també als seus socis d'Esquerra Republicana. Cal llegir, però, l'entrevista més enllà del titular. El mateix Duran es contradiu. Diu que la tercera via està molt viva, però, per altra banda, assegura que el govern de Rajoy no ha mogut ni un dit per fer-la possible i que res ha canviat. Així doncs, en què quedem? I encara més, mentre Duran parla d'aquest oferiment que Espanya ha de fer a Catalunya, oblida unes declaracions que el president espanyol va fer l'octubre passat. Rajoy deia, no sé en què consisteix exactament la tercera via, i responia a ell mateix, jo sóc partidari de l'estat autonòmic. I encara més, una veu autoritzada de la dreta extrema, Alejo Vidal Quadras, publicava el mateix octubre un article en un diari en el qual assegurava que la tercera via ja es va aplicar al seu dia. Per ell, la tercera via és el pacte constitucional de l'any 1978. Com deia el diplomàtic francès Charles Maurice Talleyrand, el que no pot ser, no pot ser. I a més, és impossible. Bona nit.